Al vestidor el cap es troba a la gespa. Les cames ja demanen sortir al camp. També ho reclama l'afició que, com els jugadors, fa temps que espera aquest moment. Protagonista del partit és l'àrbitre, amb els seus ajudants i els aficionats de Capella que canten l'himne del Reial Mallorca. Ambientar Somos per rebre l'equip mallorquinista que jugarà aquest partit a la contra l'Albacete. Glòbul vermells i negres, ara mateix damunt del cel, que se'n van cap al Nígols, i veiem també la tripleta arbitral esperant ara mateix els capitans. Curiosament, els dos porters, Manolo Reina per part del Real Mallorca, com ja habitual, Tomeu Nadal, el porter manacorí, defensant els colors de l'Albacete. La promoció d'ascens a primera divisió, partit en la semifinal de Somos. It's a one-way street with an open end, and you never know what lies ahead. But I always knew that this was En Lago se'n va Dani Rodríguez, continua i encarrega contra un partit dintre l'àrea, va marcar Dani, atura el porter Dani en segona distància, Tomeu Nadal. Primera ocasió pel Mallorca, minut 14. Que arriba el remate Suárez, a punt de marcar, pilota fora, un tant desviada de Leo. Dios, a Dani Torre, li pega cama dreta a la barrera. Pega directe a porta, com el Nadal, que el llueix. El Bilbraços treu una pilota cap a l'exterior. Se'n pot anar al lateral, se'n va Lago, una pilota de sortida, que l'espera per la rematada, Lago remata, Lago, Tomeu, l'envia a corda. Si sortir aquesta pilota sortirà, es corda. Segon corna pel Mallorca, primer de la segona part. Minuts intensíssims ho són molts. Mare meva, falla el segon i el segon fora! Marc Pedraza. Sevilla que penja, només els homes per intentar la rematada. Dani Rodríguez contra la cama esquerra, remata!
la semifinal, playoff per pujar a primera divisió. Real Mallorca 2, Leo Suárez i Dani Rodríguez, Albacete 0. La tornada de diumenge al Cala del Monte dictarà sentència, si se pot, diu la gent.